quin és l'origen d'aquesta revista i per quin motiu va ser creada? Bé, aquesta revista va néixer l'any 1993, quan era regidora del que és el sector de serveis personals, la Eulàlia Vintró, i la idea era donar a conèixer i difondre les diferents investigacions de tipus social que es feien a l'Ajuntament de Barcelona. A quin tipus de públic va dirigit? La idea és que aquesta revista no vol únicament donar coneixement teòric, sinó que vol ser una revista que els seus articles permetin aplicar el que es diu. Llavors, està especialment indicada pels professionals de les temàtiques socials i també pels polítics, perquè volem que sigui una eina per la presa de decisions. Com descriuries la revista? Així a trets generals. Bueno, la revista és una revista austera, en el sentit de que no té fotos, el que té és informació, i és una informació que entenem que és una informació útil per als professionals, bàsicament. Quins són els continguts més específics d'aquesta revista? D'on traieu les fonts d'informació? Quin tipus d'informació publiqueu? Jo diria que hi ha bàsicament dos grans tipus d'articles a Barcelona i Societat. D'una banda, articles que contribueixen al coneixement de la realitat social de Barcelona i a les dinàmiques de canvi d'aquesta realitat, ja sigui des del punt de vista de la família, des del punt de vista de la immigració, des del punt de vista de la pobresa, des de les diferents dimensions de les problemàtiques socials a la ciutat. D'altra banda, un altre tipus d'articles que s'orienta més a analitzar polítiques socials, polítiques que pretenen incidir en aquesta realitat, i en aquest sentit s'analitzen tant polítiques que es fan específicament a Barcelona, experiències de política social a Barcelona, com també anàlisis de polítiques socials en termes més generals. I entre la primera etapa i la segona etapa, quines diferències hi ha? Com l'heu enfocat aquesta segona etapa? Jo crec que pel que fa a continguts hi haurà pocs canvis. Vull dir, pel que fa a continguts, la revista té una pretensió de continuïtat. Vol ser una revista que es continuï distingint per ser rigorosa en els seus anàlisis, per ser profunda, i les temàtiques que seguirà abordant seguiran sent les mateixes, les d'anàlisi de la realitat social de Barcelona i les d'anàlisi de les polítiques. El que ja he explicat abans, que heu inclòs una pàgina web, si ens podries explicar quines novetats hi ha. Sí, precisament. Crec que els canvis es produiran no tant des del punt de vista dels continguts, sinó més aviat des del punt de vista de la relació de la revista amb l'entorn. I penso que hem pensat bàsicament dues estratègies de canvi de la revista. L'una és fer-la més oberta i més permeable a la contribució d'altres agents externs de l'Ajuntament, i per tant reflectir de forma més clara la naturalesa participativa de les polítiques socials a la ciutat, que avui és un fet i també s'ha de plasmar en la revista. Des del punt de vista després de la difusió, també pretenem fer-la molt més oberta, de molt més fàcil accés, i la web, la difusió en versió electrònica de la revista ha de contribuir a això precisament, que la revista sigui molt més accessible per a tothom.